Calamitat a l'aparato. Àlex Tous. Hem vingut a 5 a fer Tier List. No sabem de què és? Tier List d'influencers catalans. Comencem. El pelo. Com a contingut, No. Que caigui la corona. estàs boig. Aquest és l'ordre de la nostra tier list. Sent el número 1 el més top, I el número 8, el més fluixet. els nostres convidats hauran d'ordenar les fotografies. Una mica cegues. És a dir, que no podran veure el que ve després. I no podrem després reordenar una mica les fotografies? Comencem Trencarem això. la tier list de 5. Tier List. En què consisteix? En ordenar influencers catalans, família. Let's go. D'esquerra a dretes, com hauria de ser. Ui. Comencem el Primer, Oh, Alberto Gadel. jo crec que 3 o 4. Per A què? mi em cau excel·lent, A mi em posa calent, és el meu nòvio i també el teu, el meu amic, i fa contingut molt graciós. fa contingut graciós. No sé qui més hi haurà aquí. Jo per mi Un 4, es mereix un 4, un 3 o un 4, jo. Un 3 o un 4. Què Fem fem, a un Pedro. 4? Mira, jo Fem soc- un 4 perquè no sabem què vindrà. No. Jo ficaria 4, Vale, va, poso 4. Pues 4. 4 perquè també m'agradaria que em fiqués a 4. Vinga. Ah, el Josep! No el conec, sembla majo. Sembla majo, però és que vols que et diga. El contingut que fa... No m'apassiona. No, és risses. Sí. Sí, és risses. Sí. Jo ficaria el 6. El 5, perquè hi haurà gent molt pitjor, Facto. Sí. Ja sabem on anem. Josep! Berti Llau. Berti Llau. Qui és? No el coneixes? No. És de Delta de l'Ebre. Com es Del diu? Delta... Berti i Llau. Berti Llau. Ho sento. No vull... És que no miro No el massa. coneixes gens? Gens ni mica? No, Està al canal Malaya, aquestes històries. És que per allà Jo baix... pensava que era el que fa vídeos amb Eva, que era molt pagès, però és valencià. No. Aquest d'aquí, aquest xaval... És que clar, no el coneix ningú perquè és del Delta de l'Ebre. On el ficaries tu? No, Jo... deixa'm a les teves mans. Uf, no donaré explicacions. A vegades me fa gràcia, a vegades no. És bon xaval? Clar, és que qui sortirà aquí? Clar, és que... Who knows? Berti, jo t'apoyo. Hauríem de donar diners a la gent de Lleida, també. Tu has vist influencers andalusos famosos? No, perquè no s'entenen quan parlen. És que estem marginats per tothom, Perdoneu que us ho digui. Vallespi. per mi 3. Sí. És maca. Sí. Maria, Sí. És Corazón. jo crec que és la personificació de la bondat. de bona persona. Eh? Sí o no? Sí. De la I la bondat. poso aquí també pel seu nòvio, Camil Raïc. Camil. Camil! Feia un fill! Jo li feia a la Maria. No sortirem vius d'aquí. Coca-Cola, No sortirem vius d'aquí. Bueno. A veure, no, anem a ser realistes. Juliana Canet. Anem a ser realistes. Històricament, mediàticament, públicament, tot el que té de ment és 1. Sí. És 1. No. Històricament? Històricament. Jo ficaria 2, saps per Jo què? ficaria 2. Perquè 7 i 8 no pot estar. 7 i 8 no pot estar. 2. Tot i que a mi m'agradava més abans. Ara crec que el seu discurs no és tan polític. I abans m'agradava molt tot el que deia. I ara, doncs, s'ha tornat com una miqueta de la burgesia, no? Bueno, al final les persones canvien. No tinc res en contra, però a mi m'agradava més abans. Jo també ho he Però, Jo el 2. tot i així, es mereix estar Sí. al segon lloc. Juli, jo t'hagués posat l'1, que ho sàpigues. Per què no és un 7-8? 7-8? No és un 7-8. Ai, perquè tampoc, si no està per sota el Berti. A veure, valorant el Berti, germà. Ficar-te per sobre de la Juliana, tio. I Juliana, al final, és la pioneer. A veure, de moment ens està sortint prou bé. Sí, ara Entens el que la vull podem dir? liar pardíssima. Es pot liar molt parda. Va, treu-lo tu. Naïm. Opa! Ai! He dit Naïm. Perquè m'ha vingut al cap el Naïm de Rechi, germà. Al mirar-li la cara, tio. A veure, Nadine. Nadie. Per mi estaria... Jo li dic Nadie. Per mi estaria aquí, El cinc. amb aquesta llista. Però si no es pot moure aquests dos cap a baix, Clar, tio, és que... que és el que hauria de fer. Es pot moure cap a baix? No es pot moure. Doncs la fiquem al 7. És que, fiquem al Nadine, ho sento, t'estimo molt, amb tot el meu cor, Però Vale. la taula no em deixa. No, vale. I estic esperant a l'1 per si surto jo. O sigui... Bye. Família, mireu qui ha tocat.
Jo tinc clar, tio. Jo la ficaria... A veure, tu ja sé que... A veure, lo just seria ficar-le a l'1. Sí. Perquè no s'ho mereix un 8. No, per cap de les maneres, pobreta. A mi el contingut de la Berta, A mi no m'entra. a mi no em desagrada. A mi no em desagrada. A veure, que jo me la miro, Jo tots els vídeos que penjo, jo me'ls miro. A mi no em desagrada gens ni mica, per cert. Jo, a veure, És que també per trajectòria, tio. És que fa molt temps que s'hi dedica. Fa molts anys, Fa molt temps. Jo crec- I va començar, amb quin idioma va començar la Berta? En castellà, no. Una dona que tenia intencions de futur. Tenia intencions de fer-se rica. Intencions de futur. Bueno, ara també ho és de rica. Però vull te dir, molt disgust. És molt disgust. És molt disgust. Perquè jo estic esperant l'1, sí, com ara l'1 sigui una xusta, Jo ja us he dit que darrere càmeres... tiro la taula en frisbee i me'n vaig d'aquí, No, jo he dit certes coses a darrere càmeres, raons per les quals la ficaria al top 8. Jo sempre he dit, i a la càmera ho he dit també, és que jo la defenso, Per mi en aquesta taula, tal com està, estaria l'1, però no sé qui serà Clar, és que és el això. que queda. És això, col·lega. Que jo vull a tomar pel c***, ho sento. Ho sento. Ja està. Ens heu Ho sento. ficat mig compromís Ho aquí. sento, però clar, és m'agrada. que mira, fem una cosa, no passa fem res. una cosa. Tu et consideres millor que la Berta? No. El teu contingut? No. Vale, jo sí. No, Jo no estaria al top 8 amb aquest rànquing, per tant... Jo crec, el meu contingut, bueno, em sap molt greu, Berta, t'estimo. El meu contingut, com a contingut, Cap per avall, que caigui la corona. estàs boig. El meu contingut no és molt bo, però jo crec que sóc el millor comunicador de totes les xarxes. Com a comunicador. Com a comunicador. No diguis que ets tu perquè tu no se t'entén. No, a mi no se m'entén. Vale. A mi no se m'entén, família. S'entén una No, però comunicador... Sí, estic d'acord. Faig uns vídeos de púrria. Però se comunica bé, germà, ja ho té. Ok, ja. Això saps per què? Perquè té dos mares, com sempre. No? It is what it is. Girem número 1! Aquí, no, aquí me donaràs la raó d'haver ficat la Berta al 8 o Quins nervis. me n'aniré cap a casa a plorar. Vale, perfecte, germà, perfecte. Cèlia Espanya. Cèlia Espanya, tio. Germà. Àlex, amb què difereixes tu? A mi em cau molt bé la Cèlia. Cèlia, em caus molt bé. Però que se li hagi donat tant bombo a una cosa com córrer, Com que corres, germà? Vols que et digui què ha fet la Cèlia? Mira. expandre el català de l'Ebre. Exacte. Ha visibilitzat... Ha visibilitzat l'accent del Delta de l'Ebre. Que sou minoritaris, que no importa. La gent del Delta de l'Ebre també fan coses, com la Cèlia. I recollir... És majíssima. És una tia sí, supermaja, que és encantadora. superbon cor, és esportista, promou bons hàbits. Germà, no critique mai a ningú. És la bondat en persona. Però sí, Edita els vídeos de perfectes. Ho fa tot bé. Per mi, l'últim any, si aquest rànquing és l'últim any, per mi ella ha d'estar al top 1. Ha d'estar al top 1. Sí que se li han donat recursos, perquè ho pugui fer, però no qualsevol persona ho podria fer i a part de la manera que ho fa. Tens ella. tota la raó, amic meu. Tinc tota la raó. Tens tota la raó. Jo defensaré la Cèlia. Visque les Terres de l'Ebre! Visca les Terres de l'Ebre. I visque l'arròs de l'Ebre! Vale, I els espera't. musclos! Vale, I espera. tot! Vale, Cèlia. Home. T'estimo, Cèlia. T'estimo, Cèlia! T'estimo, Cèlia. Fem un repàs ràpid. Ha sortit bé, això? No. Sí que ha sortit bé, tio. Per mi ha sortit perfecte. Mira, els Jo hagués fet aquest rànquing. No, Els hagués quatre canviat... Mira, jo Jo hagués hagués ficat Mira, mira aquí, jo he fet així. exacte. Jo he fet així. No, aquí. Ja està bé. Que està bé, tio. Has pillat. No, a veure, el que ha fet l'últim any, és que per mi no, tio. És que per mi no. Tu, a pisos d'estudiants, m'ha fet molta més gràcia que el Loft, per exemple. Parlar professionalment. Pues ara ve segona temporada. Clar. Estigueu atents. Claro. A l'abril. I ens han dit també, fora càmeres, que ho havíem d'ordenar també contingut, si ens cauen bé, si no... I a mi, és que per mi això és perfecte. Per mi això és perfecte. Mireu, família. Aquest, aquí, tier list de la veritat. I su de 3 pebrots el que me digueu. Què? Ja està. Espera't, no, ara el farem real. El fem real, vale?
Què? Juliana tercer? Sí, 100%. El Real, jo crec que jo crec que la Cèlia ha fet més que la Juliana aquest any, per exemple. Sí que per història, però últimament i necessita aire fresc, germans. Jo el veig... Així que bé, està així. Va, a veure, ser realistes, Berta. Jo te ficaria... És que jo em ficaria aquí. No, jo la Cèlia la fico al número 1, tio, jo ho sento. Jo què ha fet l'Alberto? Em fa molt Més que la Cèlia. Jo crec que la Cèlia es mereix més aquest lloc. Jo crec que la Cèlia l'any que ve guanyarà premis a millor instagramer, millor esportista, millor coses. Ja està. Jo crec que és aquest el l'idioma de la veritat. Miro-lo bé, vale? Estem d'acord? Estàs d'acord o no? Bastant. Bastant d'acord? Sí. Farem les paus. Ei, si t'has vist aquest vídeo de 5 fins al final, moltíssimes gràcies. No t'oblidis de compartir aquest vídeo, que és en català i s'agraeix. Adéu!